Actualment, més de la meitat de la població mundial viu en ciutats i el 2050 seran un 70%. Quan vivim en ciutats, vivim experiències en espais comuns i fem servir recursos comuns. And this is a robot called Luigi that goes into the sewers and picks up shit, which is a very important common because basically everybody's shit goes to the same place. Efectivament, el clavegueram també és un espai comú de vital importància. I Carlo Ratti i el seu equip del MIT van pensar que seria bona idea fer un robot que obtingui mostres del clavegueram per poder monitoritzar en temps real la salut pública. They are not able to make any predictions or any assessments of what they found because it's politically sensitive material, what they find in the sheet of collective sheet, but I think it's obviously a kind of incredible common. Uns altres espais d'ús comunitari que sens dubte són més agradables són els parcs. Aquest és un parc lineal que ens permet fer un llarg passeig envoltats d'aigua i vegetació. Si ho mirem transversalment, és com una broma perquè és un parc molt estret, però la gràcia és longitudinalment, perquè es pot passejar molt durant molta estona i es nota que a la gent li agrada. Estem a Seül i el riu es diu Cheonggyecheon. Té una longitud de més de 10 quilòmetres i abans la meitat del riu estava coberta per una carretera elevada. Des del 2005 aquest espai el gaudeixen els peatons i es calcula que atrau a 20 milions de visitants i turistes cada any. Tot i l'èxit social que ha tingut el projecte, ha estat criticat per haver costat massa diners per la millora ambiental que ofereix. De totes maneres, l'evolució de les ciutats no ha d'anar dirigida únicament a la millora ambiental. Promoure el benestar social, el sentit de comunitat i la vitalitat econòmica són aspectes igualment importants si entenem la sostenibilitat en la seva globalitat. I parlant de vitalitat econòmica, passejant pel riu ens trobem al complex comercial Siwon Sanga, un conjunt d'edificis inaugurats l'any 68. Aquest va ser el primer gran edifici modern de Corea en combinar espai residencial i comercial. So this is one of the most interesting buildings in the world. L'Alejandro Zaera Polo i en Hyun Min Pai són els directors de la Bienal d'Arquitectura i Urbanisme de Seül. La voluntat ha estat que la Bienal no es limités a unes presentacions teòriques, sinó que tingués un impacte clar en la ciutat. Una de les accions ha estat impulsar el Pla de Regeneració Urbana de Siwon Sanga. És un lloc en decadència, però al mateix temps resulta un paradís per la cultura maker. Aquí tot es pot reparar, i si et falta una peça, aquí segur que la pots trobar. S'estan millorant les passarel·les que connecten els diferents edificis i es creen nous espais de treball per gent jove vinculada al món de l'art i la tecnologia digital. S'ha creat un comitè de residents per debatre els detalls del projecte de regeneració, per tal de dinamitzar la zona fent participar els usuaris existents i els nouvinguts. Crear un espai compartit en el que conviuran les noves formes de creació i la vella manera de crear, reaprofitar i reparar, sens dubte serà una experiència molt interessant. When we think of architecture and the commons, we think of things like libraries, museums, and schools. These are known typologies to us. But what typologies could exist if we accepted our own waste, our own end-of-life waste of products that we purchase? L'equip de Lateral Office proposa l'aparició de noves tipologies d'edificis per tal de facilitar la recollida de residus i la reutilització de components. Les pròpies maquetes de les propostes estan fetes amb components electrònics recuperats. Aquesta exposició està en el Donuimun Museum Village. Aquests espais rehabilitats durant la Bienal es faran servir per reflexionar sobre temes com la qualitat de l'aire, amb l'avantatge que després es podran aprofitar per altres usos.
Aquí s'hi presenten sistemes per visualitzar i millorar el problema de la pol·lució de l'aire, estructures que reaccionen davant de la nostra presència o sistemes innovadors de transportar la llum natural. Anem al Don Diamond Design Plaza, el famós edifici de Zaha Hadid. Aquí també hi ha exposicions vinculades a la Bienal, en les que diferents equips de tot el món ens fan reflexionar sobre la utilització i concepció de tot allò que compartim. So our ambition is that the Seoul Biennale will become the equivalent to a gathering of cities every 2 years. But I think we've been able to succeed in bringing the interesting projects and in interesting ways. L'arquitectura pot ser un catalitzador per crear noves connexions entre persones i que apareguin, així, noves solucions als reptes imminents. Fer evolucionar els edificis i barrejar els usos i la gent resulta complex. És més fàcil llançar i fabricar de nou, just el que passa amb els aparells electrònics. Rehabilitar, reutilitzar, transformar, reparar, reciclar i barrejar és més complex. Exigeix més diàleg amb la gent i més temps de reflexió per part dels professionals. Però la recompensa és la reducció dels impactes ambientals i la millora social. Per tant, sens dubte, és l'opció més sostenible. Consulta els impactes ambientals amb el programa DAPCons.